every lifetime comes a love like this. Oh, I need you, you need me. Oh, my darling, can't you see? Els joves. Darling, we're the young ones. The young ones. Shouldn't be afraid To live, love. There's a song to be sung. 'Cause we may not be the young ones. 'Cause we may not be the young ones. 'Cause we may Enderroc. be the young ones. My darling, can't you see? Young ones. Darling, we're the young ones. The young ones. Shouldn't be afraid Una bona versió actualitzada de Young Ones. Això és massa! Pobre Cliff Richard. Què li passa? Què? Què dius del Cliff Richard? No et facis el graciós! Perquè si ho fas em sembla de molt mal gust, res més! Jo no sóc cap nevera, m'entens? Quin trip, eh? Abans que em despisti, serà millor que torni les llenties al cul. Bé, això ja deu estar gairebé a punt. Atxi! Oh, uau! És increïblement calent! Millor ho porto a la taula de seguida. I ara no hi ha lloc! Quin mal karma! Ja ho veig, no podré aguantar fins a la cuina. Haurem-te... Oh, no! Mal karma. Un altre cop! Ei, tios, teniu el dinar aquí terra, sisplau. Em faríeu feliç si em voleu, perquè total només m'he passat el dia cuinant, no? Sóc jo el que m'he muntat per posar les llenties en remull ahir la nit. Potser el que hauríem de fer és buscar un gat i donar-li, no? Perquè està claríssim que vosaltres no us molestareu. Tios! Potser us molaria més que em morís, oi? Què? Què de què, Rick? T'has decidit a demanar-me perdó pel que has dit del Cliff Richard? Jo no he dit res del Cliff Richard, Rick, ni tan sols parlava d'ell. Mira, no vull discutir, prou! D'acord? Amb tu no discutiria ni el color del suc de taronja, Neil. He escrit un poema que potser et pot ajudar. Doncs és de color taronja, i no vull ser pesat ni res d'això, però està justament a sobre d'una pila de llenties al curri. Oh, Cliff! Ets el més gran i, malgrat tot, tu no tens por d'estar destinat a fer mai cataclif. Els fatxes que et volen fer caure no estan ells molt més desesperats que tu, Cliff. Oh, cataclif! Vaja, haig de reconèixer que aquest és superdolent. Pitjor per la societat quan estigui en mans dels joves. Vaig a suïcidar-me ara. Això sí que és poesia compromesa. A veure com es defensen contra això, aviam! Aquests setciències de l'exèrcit, de la policia, del govern, aviam com s'ho faran. Ara ho veig tot molt més clar. Adéu, Rick. Sí, adéu. Segurament em reencarnaré en una llentia. Potser em tancaran a la presó i em torturaran amb gotes d'aigua. Potser el Cliff enviarà un missatge de suport. Vaja, això és el final, germans. No hi ha ningú que sigui capaç de netejar aquest forn a part de mi? Xungo, tio. Està tan brut, això. No mola. Segur que mires tots els forns bruts del món i pots, fins i tot els dels fons dels pantans, i no en trobes cap de tan brut com aquest. Neil! Per què no m'escoltes, Neil? Per què no m'escoltes? És que em trobes avorrit o què? Mira, això és un plat. Això sí que és avorrit. Mira.
una certa diferència, no creus? No és el mateix de cap manera, oi que no, Neil? Neil! No permetré que m'identifiquin amb un plat! Hola, nanos. A les 6:15, Mike, l'enrotllat, entra per sopar. Mentre s'acosta impunement, diu: Hola, Neil, fem gala del seu propi estil. És això el sopar? No, és això de terra. Què fas, trencant plats? Porten les teves empremtes? T'entenc perfectament, col·lega. A mi els plats també em posen negre de vegades. Saps que un tant per cent molt elevat de les defuncions són per culpa d'un plat trencat? M'imagino que ho trobes molt estrany, no, Mike? Doncs tens raó. Perquè és el que sóc un tio estrany. Estranyíssim. Per això estic a un nivell més elevat que la gent. Sí, com un avió. Tu creus que sóc un avió, no, Mike? Doncs no ho sóc. No crec que siguis cap avió, Rick. Ets un pilota. Ei, tios, no us sembla que ens ho hauríem de muntar per poder menjar alguna cosa? Has menjat algun llibre bo últimament? No me'n parlis. Aquests dies amb prou feines tinc temps per endrapar un parell de pàgines del Daily Telegraph abans de sortir pitant. Jo l'altre dia vaig poder arrossegar un parell de versos d'Hipòlit, el número 32. Ai, quina sort! El meu poeta preferit és Eurípides. Una dona és tan sols una dona, però una oda coral és un banquet. Magnífic. I parlant de cites, saps què li va dir Virgili a Eurípides? Ah, que interessant, què li va dir? Eurípides. Eurípides què? Eurípides, no em sufoclis que t'esquilo. Una rata! Uau, quin mal karma, Rick, tio! Aquesta guitarra la va fer el meu avi tot amb escuradents al seu llit de mort. No suporto les rates, m'entens? És el que ell hauria volgut. Escolteu, tios, ho sento per les males vibracions del menjar a terra i tot, però total ja està bé perquè a mi m'ha tocat el tros més brut. Ei, tios, dissimuleu, però... Ha trucat un tio papissot? No t'ha trucat ningú. És que no tenim telèfon. Ja ho sé. Però no ha trucat un tio papissot? No ha trucat. Ha dit alguna cosa dels plàtans? No. No has dit que no havia trucat. No ha trucat. Molt bé, ha sortit molt bé. Però podria haver sortit molt malament. Per això, que tu oblida't d'aquest nom. Quin nom? N'aprens ràpid, molt bé. Jo tinc un oncle que es diu Dusty. Nil, aquestes llenties són sud-africanes? Doncs jo... Camarús! Ets un camarús integral! Per què no vas i et fas de la bòfia de pas? O porc! Anar a comprar llenties sud-africanes. No hi ha cap diferència. A tu et sembla que sí, però no. A més, segur que deus odiar els gais. Hippie! Ja està bé fer-me agafar la depre. Aviam, on és el meu boli? On és el meu boli? Té el meu. Però si aquest és el meu! Me l'he trobat a sobre la teva taula. Em pensava que ja no el volies. Fixa't, ja està mig gastat, ja. Estava allà tirat, Rick. Què volies que pensés? Nil! Però què has fet, Nil? Menjar estudiantil, Nil? Per l'asil. Amb llegums totalment totalitaris. Quant t'ha costat, Nil? Doncs mira, per persona, unes 4 lliures i mitja. 4 i mitja? Jo no penso pagar per menjar negres. Em puc fer de la bòfia i menjar-ne gratis. Quan jo menjo un menjar de 4 lliures i mitja no pago lligues? Sí, molt bé, d'acord. Vinga, reunió, va. Ja sé que 4 lliures i mitja és una passada de pasta per un plat de llenties al curri, però n'he fet moltes. I se m'ha acudit que, tenint en compte el que penso fer aquesta nit, valia més que fes 13 en racions. 13? Què vols fer? Convidar un equip de futbol? No, suïcidar-me. Suïcidar-me. Aquest és el meu sant sopar. Acabo de construir una forca i és total. Hauries de veure, Rick. Quan s'obre la trampa i jo em moro, va i s'encenen uns bastonets d'encens i toca el roc del rellotge. És al·lucinant, de debò. Llibertat! Al·lucinant Woodstock!
Molt bé, perfecte. Per què no t'asseu sobre les llenties de pa? Primer et podria rentar les mans! Vinc del dipòsit de cadàvers. Oh, perfecte. Per què no parlem de la mort? No cal que tingueu en compte els meus sentiments. Espera que no. He estat trossejant cossos per la classe. Cap de vosaltres no fa mai ni el més mínim cas del que dic jo! Això és perquè ets molt avorrit. Ah! I suposo que també trobes les idees com pau, llibertat, igualtat, avorrides, no? Sí, exacte. Ah, has caigut a la trampa! I com és que en Cliff Richard no és avorrit, set ciències? Digues, ràpid! Molt bé, nois. S'ha acabat tot. Me'n vaig. Ha arribat el moment final, sí. Adéu. Tinc una cama. I què, Vivian? És ben normal. No, mira. És que haig de fer un treball sobre això, saps? Però em sembla que el que faré serà posar-me-la davant del cotxe. Doncs adéu. Espera, Vi. Para el carro. Recapacitem. Ara deixa't de pernils, noi. Ho has encertat amb l'entrada, directe per la paret. Trobo que tens estil. A mi m'has ben confós, però és només una part de l'enigma. Normalment entres per la porta. De vegades fins i tot l'obres. Però avui no. Avui de sobte canvies la rutina. Per què? Tens problemes, Beb? És l'última salsitxa de la nevera i ja ve algú amb un tros de paper de plata? No. Hem rebut carta de l'Ajuntament. No li heu donat de menjar al meu hàmster, espero. Bé. Doncs ja ens veurem a l'altre món, nois? Ara és el moment... Sí, fins ara, Nil. Adéu, Nil. I allò de la pasta deixem-ho córrer, va? No et preocupis, és com si t'adormissis. Però, Mike, és que jo tinc insomni. Així per què et preocupes? Sí, esclar, gràcies. Gràcies, Mike. Ei, no li heu donat de menjar a la brigada antidisturbis, oi? Escolta, Vip, aquesta carta segur que no era un caixó, o potser un bagul amb un segell de... No, és una carta! Em sembla que brigada antidisturbis és un nom molt estúpid per un hàmster. Molt bé, doncs li canviaré. Hola, Cliff Richard! Moltes gràcies, Vivian. Ja saps que sóc vegetarià. Crec que li hauries de donar de menjar més sovint, a aquest hàmster. És que no vull que es torni un mimat, saps? Doncs no sé qui es deu estar menjant aquí. Li ha provat, no et sembla? Ara em menjaria una bona fabada. Pobret brigada antidisturbis. Com que pobret? Per què? Trigaré almenys 10 setmanes a matar-ne de gana un altre. El lloguer acaba de pujar una tercera part. Aquesta vegada sí que l'he pixat. Hauria quedat ben ridícul si m'hagués vist així. Has vist això? La corda és massa llarga. Hauria anat bé una mica més curta. Aquest noi el que necessitaria és una mica de... No hauria dit mai que hi hagués tanta cosa. Mira, Vivian, no et voldria ofendre, però si tires aquesta paret et carregaràs la casa sencera. I el meu adredor i la col·lecció de passaports, què? Hi ha una carta de l'Ajuntament. Quina carta? Qui l'ha heredat, Vivian? Explica'ns-ho. Oh, bona tarda a tothom. Hola, Mike Monstruet, boi escut meu. Els boi escut sempre a punt. Tornem a ballar el twist com fèiem l'estiu passat. Tornem a ballar el twist com no fèiem a Moscou. Jo no he estat mai perquè jo ser persona anglesa. Hola, jo sóc el pirat sonat amo de la finca i m'encanten les vostres estrelles del punk rock anglès. Lligueu, els Bee Gees, el Tom Jones. Sí, guai del Paraguai, que vol dir caca d'ocell en anglès. És fantàstic. És que
Escolta, sí, Mike, he portat Coca-Cola. Fem una festa, sí? Va, a ballar el bimbo! Ja sabeu com m'agrada el vostre Winston Churchill. Com deia ell, mai tampoc n'hem fet tantes ja. Senyor Balowski, tenim drets com a llogaters. Té l'obligació de trucar abans. Heu d'admetre que aquesta casa és molt maca, molt bona i molt neta. Michael Caine i Twitchy, ja? Així que potser us agradaria pagar-me una part del lloguer i així després anem al bar a prendre un gelat. Genial, sí? Escolta, Jersey. Em dic Jeremy. Jeremy, si el que et preocupa és el lloguer, jo ho tinc superat. Senyors, reunió al passadís d'aquí 2 segons. No hi falteu. Trobo que ets un bon demòcrata, noi. Sí. Espero que et casaràs amb una bona escocesa com la Brigitte Bardot, Perquè jo també sóc escocès. En realitat jo no sóc estranger, sabeu? Ho faig només per semblar més sofisticat. Està claríssim que ningú no compraria aigua de Vichy si es digués aigua de Manchester. I si es fabriquessin a Brixton les sabates Kickers, ningú no les compraria. Els aves suecs jo els coneixia quan eren un trio de gaites escoceses. Johnny, Boris, Dolly i Peggy. Solzhenitsyn, un expaleta lampista de Liverpool. Sí, senyor. Tornem a l'obra. Ja estàs, Jersey? Ja? Sobre el lloguer. Ja. Ai, me n'oblidava. Han vingut 2 homes a veure't. 2 homes, el Laurel i el Hardy, oi? 2 còmics molt bons, bombins, escala, cotxes, oi? No. Del Dinamo de Moscou d'hoquei sobre gel, saps? Els he dit que no et coneixia de res, que no em sonaves de res. Sí, molt bona aquesta, ja, molt bona. El famós humor anglès com les postals de camells gal·lesos, sí? Sí, així que oblidem allò del lloguer i paguem un altre dia, mola? Sí, totalment gramola, ja! Sobretot, no us hi canseu! No el puc veure. Vols dir que és anglès de veritat? Jo què sé, però en sap molt de música beat. Calla! Intento remenar el cafè. Mireu, nois. És que hi ha una carta de l'Ajuntament. Demà tiren la casa a terra. Però si jo la volia convertir en un complex recreatiu. El menjador, una roller disco. Ai, estic deprimit. Són els Nine Below Zero. Doncs sí que són ells, de debò! No ho entenc. Com pot l'Ajuntament tirar a terra Can Michael? Tranquil, Michael, no cal que et preocupis. Ja tinc pensat com podem impedir el seu pla.
Vaja, no hi ha sucre! Que guai! M'he mullat al darrere, just el que em faltava. Quin truc. Tu, fixa-t'hi. Estem al mateix caldo i a mi no m'ha tocat pilota. Escolteu, estem d'acord que hem de frustrar els plans de l'Ajuntament. I tant, és una veritat com una casa. Això ja no ho sé, però quan vinguin davant derrocar la casa, Michael, la trobaran ja enderrocada des de dintre. Tranquil, recapacitem. Mirem-ho globalment. I no em refereixo precisament a l'astronomia. Dóna'm la carta. La carta. Amb molt de gust. Vivian, això no és casa nostra. De qui és, doncs? D'altra gent. Escolteu, doncs quan tornin els dieu que em sap molt de greu. Què hi ha, avi? El bosc, la foscor, el vent que xiula. No cessarà mai la neu, o hi és des de la nit dels segles. Va començar la nit de la mort de l'oncle Volga, la nit que vam sentir el tret. Si tan sols fóssim sords. Recordes aquesta habitació quan era plena de llum, de riures i de joventut també? Com rèiem. Com rèiem. I el menjar era més saborós. O és que ja no ho recordem bé? Els paquets eren més macos. El bosc, la foscor, el vent que xiula. No cessarà mai la neu, o hi és des de la nit dels segles. Podríeu callar, sisplau? Estic mirant el meu programa preferit. Vols parar, Vivian? Mira, tio, si no ens carreguem la casa a nosaltres, saps? L'Ajuntament l'enderrocarà demà. És veritat el que diu. Demà mateix enderrocaran la casa. Tot això està molt bé, però finalment, després d'anys d'estancament, els de la tele han caigut en la necessitat de fer programes minoritaris locals. Fets per aficionats. Interès per potser només 2 o 3 persones. És un pas endavant, no? El fan ara i el vull mirar. I ara els peus, molt bona, Vivian. Em pensava que eres mort. Sí, però igualment em podries deixar fer caca en pau. Els de l'Ajuntament tiren la casa a terra! I ara, una miqueta de marxa al segon canal, amb un nou programa per joves adults, Traient el nas! Hola, em dic Bas. Jo i la meva col·lega hem pensat que la tele no s'enrotlla prou, va? I suposo que, com a nosaltres, no us mola tota aquesta merda que els mola als nostres vells. Així que hem pensat fer un programa que sigui nostre, va? I aquí el teniu, Traient el nas, yeah! 4, 3, 2, 1, 0. Aquest és un programa per joves adults, fet per joves adults i que tracta tots els temes en què els joves adults poden estar interessats, com ara l'atur. Maggie? Sí, fantàstic! I ara investigarem què se sent sent un jove adult sense feina. Per què cada vegada més joves adults estan aturats a causa del fet que no tenen feina? Bàsicament el problema és aquest. I si no tens feina, vol dir que estàs parat. I això vol dir una cosa. Atur, nois, atur! Això és, sí senyor. Ara estem empatats. Moltes gràcies, Maggie. Molt ben dit, perquè després de tot, el món també és nostre. D'acord?
On ets? Fantàstic, noi! Hala! He pujat a dalt d'aquesta estructura perquè és per això aquest programa, per xocar. Mola, no? Sí, gràcies per la teva contribució, Maggie. Ara xerrarem una mica amb el nostre convidat especial, Roland Percival, assistent social de l'Escola Politècnica. Què, tio, al·lucines? nano. Ei, tu, Rol. Vas? Roli, els meus col·legues sempre em diuen «Ei, vas!» Total, per què? Tu què hi diries, Rol? A veure. Però aviam, Val, els teus col·legues han de veure que sí que hi ha un per què. És un missatge d'esperança i d'alegria de part del Roli, un tio collonut. Deixeu-vos caure quan vulgueu pel seu despatx. I no oblideu de cap manera que el Roli s'enrotlla. Molt bona. O sigui, que si esteu parats, aneu a veure el Roli. Ah, sí, però us recordo que heu de ser llicenciats, nois. Ah, sí, sí. Moltes gràcies, Rol. I ara és el moment del programa on vosaltres, sí, vosaltres exposeu les vostres idees i opinions. Innovació, va, el món és nostre. I tot això, passem al nivell de carrer. Tinc 16 anys, sóc prou gran per casar-me i tenir nens, però no puc veure els bars. Quan despertarà el govern i veurà que els joves adults són gent madura i responsable? Tinc 16 anys. Em puc enrolar a l'exèrcit, a la RAF o a la Marina, però no puc beure alcohol. Quan s'adonarà el govern que els joves adults tenen molt a aportar a la societat? Molta gent diu que els joves adults són violents, però com et sentiries si fossis prou gran per tenir relacions amb la parella desitjada, però no per veure els pubs? Aquí el teniu. Aquest és el problema. Què pots fer a les nits si ets un jove adult i no pots anar de copes? Mireu, la meva filosofia és que els joves units mai no seran dividits. Has vist això? Ho has vist? La veu de la joventut. I encara porten pantalons acampanats. Per què no us dediqueu a la poesia, vells hippies? Rick, escolta, que els de l'Ajuntament tiren la casa a terra demà. Sí. Ja ho he entès, això. Però no ho faran. Això és residència d'estudiants. Una seu de saviesa. Doncs ja tenen llum verd, maco. Ho lligues? Xapó! Típic. Les persones són l'últim que tenen en compte. Tria un carrer qualsevol, un carrer d'Anglaterra, ple de vida, d'esperança i de poesia. Només nosaltres diu que perjudiquem la higiene pública. Jo passo el dia a la bugaderia. Sí, però no passa res. No passa res perquè la carta va firmada senyoreta T. Smith. Veus? Sí, mira, senyoreta T. Smith. Sí. I a més em sembla que està perfumada. Ventilem l'edredon, nois. Jo sé què fer. Jo no sé què fer. Quan arribin, m'amagaré dins la paret i faré veure que sóc l'aïllament tèrmic. I quan tirin la paret, bum, xanca! Mentrestant, l'endemà... Casa. Oh, ets tota de pedra. Però no estàs sola. Casa. Jo sóc aquí. No serem moguts. No serem moguts. Perdoni. Miri, si busca la casa que han d'enderrocar, no és aquesta. Em sembla que és a l'altra punta de la ciutat. Perdoni. Mitja hora més, un petit ajornament, d'acord? Alguns d'aquests maons exploten, que bé, no? Perdoni. Per què no se'n va a viure a Iran o a Rússia? I ja està!
Escolteu tots, he fet un estofat de llenties i algues en pla última acció positiva. Us enrotlla? Rick, tio, què fas aquí dalt amb la meva creu, tio? Protesto! Mira, tu, no et vull desanimar, però em sembla que és un mal rotllo intentar suïcidar-te d'aquesta manera, saps? Jo ho he intentat 1000 vegades i, creu-me, no hi ha forma de clavar l'últim clau. Perdoni, vostè és el llogater d'aquesta finca? Ai, m'estan muntant un mal rotllo a la via pública. M'estic posant paranoic. Para de posar-lo paranoic, marrana! Ei, guapa. Si per una vegada pogués evitar que les llenties acabessin a terra. I qui t'encén el llum a les altes hores, maca? Com diu? Si el món és una botella de Coca-Cola, jo sóc les bombolles i tu ets la xapa. Gràcies, però el que necessito és el seu llibre de comptes. Saps com es diu edredó en francès? Vull dir, 100% cotó. Trobar les teves plomes d'ànec enganxades al sabó. Ja n'hi ha prou. El que en realitat Cirurgia vull boca oberta? Toca'm el bisturí. Ho has fet mai en una maca? Nena, amb mi, jo sóc la maca. Molt bé! Tranquils, tios! Aquests tanoques no ho aconseguiran! Va, tio, endavant. Em faries un gran favor. Llibertat! Uau, espero que no ens estavellem, ara. Jo també. Diuen que és més perillós creuar el carrer. Sí, però també creuem carrers. Tens raó, noi, millor no pensar-hi. Aquest avió ens cau a sobre! Vet aquí quines coses.